moltes gràcies als acadèmics i a les acadèmiques per aquest Gaudí a millor pel·lícula. És molt important per nosaltres perquè rebre'l en un any de tant cinema en català i de tanta qualitat ens fa moltíssima il·lusió. Els companys de Saben Aquell, dels Encantats i de la Imatge Permanent, és un honor compartir aquesta nominació amb vosaltres, de veritat. I volíem agrair el càsting pel vostre talent i per posar vida als personatges, després de tot l'equip tècnic meravellós que heu posat el vostre cor en aquesta pel·lícula que no era senzilla, però que heu fet que el rodatge fos un espai supersegur i ple d'amor. Els que heu fet que aquesta pel·lícula sigui possible, que existeixi a TV3, a Filmin, a l'ISEC i a l'ICA, a Mèdia i a Avalon i a Luxbox, i sobretot a les famílies d'Avalon, de Vilaüt i d'Elàstica i de l'Astor, que en portem ja unes quantes. Moltíssimes gràcies, sou els millors. I sobretot a l'Helena i a la Clara per deixar-nos acompanyar-les en aquesta història, en aquesta biografia del desig femení, per omplir d'aire habitacions que feien olor de resclosit i per reivindicar el nostre desig com a lliure i com a ple. Sí, i Helena, moltes gràcies per posar la càmera, per posar el cos, per posar-ho tot i obrir una escletxa de llum en un lloc que fèiem al mirar. Això? Jo només volia afegir, a banda que m'he deixat d'agrair a la meva família que em sosté, a l'Àlex i a la Laura González, que sempre estan allà en els moments difícils, volia dir que moltes vegades ens diem a nosaltres mateixes que al final no estem salvant vides, que estem fent pel·lícules. Crec que és, en part, molt sa pensar-ho així i tocar de peus a terra, però, per altra banda, sí que crec que fer cultura és molt important perquè genera pensament, genera sentit crític, i en aquesta direcció em sento responsable, ara que tinc l'oportunitat de dir-ho, de recordar que mentre som aquí a Gaza hi ha persones visquent l'horror i des de l'equip de Creatura volem exigir l'alto al foc. Moltes gràcies.